com estan? Nosaltres aquí per comentar un llibre i avui aquest cop un llibre que ens ha agradat molt i que recomanem vivament i que no sabem què fer per recomanar que el llegeixin. El llibre és Cadix per un fill no nascut, l'autor és Enrique Artés, la traducció d'Eloi Castelló, molt ben traduïda, l'editorial és Quaderns Crema i té poquetes pàgines però d'una riquesa extraordinària. Té 150 pàgines, 150 pàgines, justes. En un moment del vídeo, doncs ja els ensenyarem la caràtula, en tot cas la posem aquí. I nosaltres l'hem agafat en català, però també hi ha la traducció en castellà. I realment, bé, possiblement molts de vostès ja hagin llegit Enrique Artés, nosaltres el teníem pendent, fa poc vam llegir una correspondència que ja sortirà o ha sortit, perquè sempre anem una mica a l'avançada amb això dels vídeos, sortirà una correspondència d'Enrique Artés amb la que havia sigut la seva divulgadora i crítica, diguem-ne, a la banda occidental. Aquest que dius per un fill no nascut, mirin, és que no es pot resumir el que és aquest llibre. Ens ha agradat tot, la manera que l'estructura del llibre, tal com està narrat, i el contingut. Està narrat d'una manera que les situacions es van repetint, o sigui, ell ens explica el mateix, però hi ha un moment, que això es passa durant el decurs del llibre, que introdueix un tema. Aquell tema queda incorporat a la resta que ja ens ha explicat i va sortint fins que un altre moment surt un altre tema i també queda incorporat, de manera que anem avançant amb unes incorporacions que fan avançar evidentment el llibre i que acabes realment doncs, meravellat. És que no es pot explicar. I després, el rerefons podria ser el judaïsme i Auschwitz. Aquest podria ser el rerefons. Jo és que no els vull fer un spoiler perquè és que el llibre s'ha de llegir. Hi ha reflexions, hi ha moments d'una certa ironia, i sobretot és que quan mentre estàs llegint aquest narrador, perquè hi ha un narrador i a més hi ha un paràgraf que duren pàgines i pàgines senceres, o sigui que hi ha molts punts i pocs punts i a part, llavors és un narrador que dius, bueno, m'ho està explicant, però tens la sensació de que no ben bé t'ho està explicant. Fins que el llibre no està una mica avançat, no saps a qui s'adreça i no els ho diré. No us ho diré, aquí va adreçat tot això que el narrador explica. Van sortint personatges, sobretot la seva dona exdona, que ell ho puntualitza molt bé, i no em vull extendre més perquè realment el llibre ens ha agradat molt. És d'aquells llibres que quan l'hem acabat hem dit, uf, finalment literatura. I bé, res més, encoratjar-los vivament a que el llegeixin. I això sí, té 150 pàgines, sempre els dic, bueno, es llegeix amb un no res, però aquest s'ha de mastegar. Aquest és un llibre que te l'has de llegir mastegant per no perdre res del que ens està dient. Aleshores, està, com és una narració, doncs el narrador no és una persona erudita, tot i que ell diu que és escriptor, i nosaltres ens ho creiem perquè el personatge doncs, és escriptor, però ens ho fa com és com una conversa o com un pensament. Ell no utilitza cap mena, està molt ben construït. Hi ha literatura, però en canvi és d'una lleugeresa aquesta literatura que també es necessita tenir molta gràcia per poder escriure així. Dit això, no m'entretinc més. Gràcies, com sempre, per ser-hi. A reveure, fins aviat. Llegeixin el llibre. Cadix per un fill no nascut. Adéu-siau.